Tres persones d'una mateixa família, dos germans i la seva àvia, han donat positiu en coronavirus a les Borges del Camp. Tot plegat ha obligat a confinar un grup de nens del casal d'estiu municipal, en el qual participava un dels menors afectats. L'altre germà seria el cas detectat al Club Tenis Reus Monterols. Per la seva banda, l'alcalde del municipi fa una crida a la tranquil·litat. El que hem de fer és enviar un missatge de tranquil·litat, un missatge de no posar-nos tots histèrics. Dimarts faran la prova els 8 nens i nenes que formaven part del grup d'aquesta nena i que, per tant, anem fent els passos pertinents que diuen les diferents directives i a partir d'aquí calma i tranquil·litat. A Valls també hi ha hagut un altre brot, amb tres positius en una mateixa família. Salut ha confirmat que durant aquest dilluns s'han registrat 6 nous casos al Camp de Tarragona. En total, la xifra ja s'eleva fins a les 2.253 persones infectades des de l'inici de la pandèmia. Al territori han mort 400 persones en total.